Buenos días, soy Alberto García y una semana más comenzamos de tú a tú. En este programa volvemos una vez más a dar voz a los políticos del Escors. Un día más contamos con una joven política que representa a uno de los partidos del actual gobierno valenciano. Ella es Marian Campello, diputada por Alicante en Escors con Compromís. Nacida un 7 de enero, Marian cuenta con 28 años. Es profesional del sector de la educación no formal. Trabajadora activa desde los 16 años, ha dedicado gran parte de su actividad laboral a ocupaciones relacionadas con la integración social, el medio ambiente y la educación de adolescentes en riesgo de exclusión social. Su último trabajo fue como monitora en un comedor escolar. Su participación activa en la sociedad civil y los movimientos sociales la llevan a ser fundadora o vicepresidenta de la Federación de Estudiantes de Secundaria en Elche 2004-2006. Gestora de la plataforma cultural Lee Rock, que promueve la música local 2012-2013. Miembro de la asociación Tiralí 2013. Dedica a la educación no formal y participante desde el comienzo de la Asamblea Ilicitana del 15M. Además, actualmente participa de la Coordinadora de Jóvenes del País Valencià de Compromís, donde desarrolla proyectos relacionados con la formación y la dinamización cívica y política de los jóvenes, perteneciendo a las comisiones de Educación y Cultura, Sanidad y Consumo y la Comisión Especial de Participación Ciudadana en el Escors. Buenos días, bon día, Marian. Bon día. Bon día. Como veréis, esta entrevista la vamos a realizar de forma bilingüe. Vamos a combinar las dos lenguas de nuestra comunidad valenciana, el castellano a nivel estatal, el español y, por otra parte, pues nuestra lengua autóctona, que és el valenciano. Con ella parlarem així. I nada. Sí, bueno, jo crec que és important, no?, que cadascú puga triar. Tenim la sort de poder triar llengua. Efectivamente. Así será. Pues muchas gracias por estar en De Tú a Tú, permitiéndonos hablar contigo en la tercera entrevista que realizamos en este programa y en la que vamos a ir hablando sobre ti y sobre tus ideas en la política. ¿Qué significa para ti ser diputada con 28 años? Bueno, significa moltíssima responsabilitat, perquè a més el moment en el que estem actualment a nivell polític i a nivell social és molt important, no? És un moment de canvi, és un moment en el que tenim que lluitar perquè la gent estiga representada i aleshores pues, per a mi és molt important. Crec que hauria sigut igual d'important fer-ho en 28 o en qualsevol altra edat, no? Però sí que és cert que els joves estem patint una situació molt complicada en estos moments i aleshores crec que donar veu a aquests joves que alguns han tingut que marxar, que altres estan en l'atur, que molts han tingut que deixar d'estudiar per no tindre diners per poder pagar-se els seus estudis, és molt important. ¿Qué es para ti Compromís? Compromís per a mi és la fórmula política que dona pas a que n'hi hagi com un aire fresc en la política valenciana, no? Per a mi Compromís és la suma de moltes lluites, la suma de l'ecologisme, la suma del valencianisme, la suma de la qüestió social, i a més és un projecte que ens deixava participar a les persones que no estaven adscrites a ningú partit. Aleshores, per a mi Compromís és la cooperativa política que pot fer que els valencians i valencianes ens sentim representats. ¿Cómo ha sido el camino recorrido hasta ahora? El camí des d'on? A nivel global. A nivel Desde global. tus inicios, cuando ya empiezas a involucrarte en política, especialmente con Compromís en este caso, que te lleva a ser diputada en l'Escors. Jo porto poc temps en Compromís. Jo en Compromís porto al voltant d'un poc més de 2 anys, farà 3, i jo, com comentaves al principi, el salt de la política social a la política de partits, per dir-ho d'alguna manera, el faig a través del 15M. És en el 15M on jo començo a pegar-li voltes al tema de que necessitem estar en les institucions i necessitem que la veu d'aixòs indignats aplegar les institucions, tant les valencianes com les estatals, com les municipals. I un poc això és el tràmit, no? Jo, com vos comentava, Compromís és una coalició de partits a dia d'avui, on estan els Verds, on està Iniciativa del Poble Valencià, on està el Bloc, i a part n'hi ha unes persones que estem adscrites a la coalició, que no formen part de ninguno dels 3 partits, però poden participar de la coalició, bueno, con nuestros más y con nuestros menos, però
fins ara podíem participar, podíem presentar-nos a les primàries i podíem formar part de la llista, com va ser en el meu cas. No va ser fàcil, el tema de les primàries i tal va ser complicat, no? Va ser com la prova d'eixida, ¿no? Crea enfrentamientos ¿Les primarias? Con otras personas. Se llegan a vivir situaciones desagradables por estar ahí intentando sacar un poco la cabeza ante un camino político. En el nostre cas, no. De fet, jo recorde que se mos plantejaven en alguns pobles, volien fer debats entre els aspirants a les primàries, a la llista, no? I clar, era complicat perquè al final les idees són molt paregudes, no? Perquè tu estàs en un projecte que t'està representant i era molt complicat. Jo crec que enfrontaments no s'han creat. Enfrontaments no, al revés. Jo crec que el que fa molt és enriquir el projecte i inclús a nivell personal també t'enriqueix molt perquè el que fas és aprendre dels companys i de tots els pobles que tens que recórrer i dels col·lectius i de les diferents realitats. ¿Llegaste a imaginar la pluralidad política que se está viviendo ahora mismo en Les Corts? Sí, lo vamos a plegar a imaginar, clar que sí. Si no l'haguera plegat a imaginar, no m'haguera presentat mai. Bajo ningún símbolo. El único símbolo que te identificaba siempre ha sido Compromís. No, de fet, ja t'he dit que jo formava part de la política local durant molt de temps, però mai havia optat per un partit polític, perquè no havia ningún projecte en el que jo me sentirà plenament identificada, no? Compromís jo crec que és una ferramenta que tenim que utilitzar els valencians i valencianes per a plegar les nostres idees, les nostres propostes i les nostres inquietuds, però podria sentir-me còmoda probablement en altres formacions, no tindria per què ser exclusivament en Compromís. Sí que és de veres que Compromís siga i treballi en clau valenciana, per a mi és molt important, perquè sí que tinc clar que les coses menudetes, o sigui, el que se fa des de les coses, des del proper, des de la proximitat, funcionen molt millor que les coses macro i que se gestionen des dels puestos que estan més junts a la ciutadania. A la ciudadanía. ¿Qué es para ti lo peor de este gobierno compartido que existe a raíz de las últimas elecciones con estos pactos que llevan a gobernar la Comunidad Valenciana entre PSPV y Compromís? Jo crec que lo pitjor és el voler trobar lo pitjor. O sea, crec que lo pitjor és això, no? Com la premsa, sobretot, o moltes persones estan buscant el punt en el qual siga un problema que això sigui així, però jo no ho concebís com un problema. Pero de alguna forma no debe existir un problema cuando realmente son partidos completamente que buscan lo mismo, estar en el poder con la independencia de sus ideales. A veure, jo estic d'acord en que busquem el mateix, però no estar en el poder. El que busquem és el que està plasmat en el pacte del Botànic. Aleshores, com hi ha un mínim d'acords i ese és l'acord, hay que treballar per aquest acord i partint d'ahí... Y dentro de ese pacto del Botánico, ¿cómo lo valoras? El pacte? Sí. Me pareix molt positiu. Me pareix molt positiu perquè, a més, jo crec que, mira, en les Corts això ho vivim molt. En els grups polítics estem en un edifici i diguem que cada planta, més o menys, coincidís que cada planta és d'un partit polític, no? Jo crec que les escales de les Corts no s'han pujat i s'han baixat tant com s'estan fent ara. I jo crec que això és molt positiu. És molt positiu que jo, si vull que una proposta isca endavant, tinga que parlar amb els companys de Podemos, tinga que parlar amb els companys del PSOE, inclús tinga que parlar amb els companys de Ciudadanos o amb els companys del Partit Popular. Crec que això és molt positiu i el que fa és enriquir totes les polítiques que estem fent. ¿Qué cambios ha supuesto en tu vida ser diputada? Ui, moltíssims. A mi la vida m'ha canviat per complet. Tu tens en compte que... Primer, jo vinc d'un barri molt obrer, és el barri de Carrús, en Elx, i la vida meva era molt... com pot ser la de qualsevol altre veí que siga de Carrús. Jo estava treballant en un menjador escolar posant plats a xiques i xiquetes i també molt contenta de fer-lo, no? Crec que, a més, això és positiu també, perquè en els Corts, per exemple, s'ha parlat molt dels menjadors escolars i jo moltes vegades pensava, però és que la gent que estem aquí i estem gestionant aquestes coses hem de conèixer les cares de les persones a les quals estem gestionant aquestes polítiques. Però, clar, la meva vida ha pegat un gir impressionant, perquè ja pues, imagina't, no? D'estar vivint en 425 euros, això per començar, que era la nòmina que jo tenia fins ara, en precarietat absoluta, o sea, en moltíssims problemes, a començar a viure una activitat parlamentària que tampoc coneixia, tindré que aprendre moltíssimes coses de l'activitat parlamentària a nivell burocràtic i a nivell legal i parlar també un poc de la protesta a la proposta, no?
perquè també hem passat pues, d'estar indignats i indignades en la situació, d'estar queixant-nos de com estava tot el que teníem al nostre voltant, a tindre que proposar i fer polítiques. Imagina't si el canvi és gran. Pues vamos a pasar a la primera pregunta de la calle. Estas preguntas son preguntas pues que ciertos colectivos, pues en este caso hemos coincidido preguntándole a personas que estudian Derecho, estudiantes de Derecho en la Universidad de Valencia, que han querido dar pues una serie de cuestiones por medio de grabaciones en las cuales pues te vamos a poner para que tú las respondas. Molt bé. Vamos a poner la primera de Quina ellas por, ¿no? y vamos a intercalar unas cuantas mientras que vamos haciendo esta entrevista, ¿vale? Estupendo. Pues ahí está la primera. Buenas tardes, soy un estudiante de la Facultad de Derecho de Valencia y me gustaría preguntarle por qué están haciendo el centro de Valencia peatonal, lo que está provocando que no se pueda acceder al centro a través de con coches, y tengas que moverte solo de forma peatonal o con transporte de metro o cosas así. Me gustaría usted que me contestase a esa pregunta. Muchas gracias. Contestem? Ja puedes contestar. Bueno, en primer lloc, jo vull dir que sóc diputada per la província d'Alacant. D'acord? I la pregunta és una qüestió de la política local de València. Aleshores, jo contestaré des de lo que puc saber, però no és la meva especialitat. Más bien desde tu punto de vista personal. Claro. Sí. Bueno, jo en el regidor de transport que se diu via pública... No, via pública no és. Bueno, és transport. Sé que porta el tema de transport és Josep Egrechi, és de Compromís, i jo sí que compartic la visió de que les nostres ciutats han de ser més saludables i més habitables, i jo crec que simplement l'únic que el problema no és... Jo crec que el problema no és no puc anar en cotxe per el centre de la ciutat. El que hem de pensar és jo puc passejar per la meva ciutat i puc passejar d'una manera saludable i puc anar a fer compres d'una manera tranquil·la i puc anar... Sobretot el tema, jo crec que ens preocupa molt el tema del medi ambient, no? És una preocupació que també tenim pendent i sempre els canvis poden ser un poquet al principi complicats, però jo crec que tenim que mirar per el ben comú, i el ben comú en el tema del transport també és això, no? Pues és utilitzar el transport públic, és fer les ciutats més habitables i més saludables, i crec que part d'això forma part del tema de convertir les ciutats els centres de les ciutats en peatonals, que també crec que tot el centre no és peatonal, perquè jo vaig per el centre de València i no és peatonal tot el centre de València, el que hi ha és la restricció a 30 km per hora, o sigui que tampoc és tan com està comentant el company de la pregunta. Seguimos en De Tú a Tú con Marian Campello y seguimos con Compromís en nuestra entrevista de hoy. Seguimos esta entrevista, como hemos dicho. Participaste activamente en el movimiento 15M. ¿Qué te hizo hacerlo? ¿Qué te motivó a ti a nivel personal para participar de ello? ¿Qué situación vivías, por así decirlo? Quan comença el tema del 15M i apareixen Elx és una de... La primera nit no va ser la segona nit del 15M, quan va començar la presa de la plaça, per així dir-lo. Jo era presidenta del Consell de la Joventut d'Elx en aquest moment. Era la primera vegada que la presidència del Consell de la Joventut no estava en mans dels partits polítics, i érem un grup de joves que volíem portar la veu de les persones del dia a dia a les institucions, no? I començàrem un poc en el Consell de la Joventut. I estant en el Consell de la Joventut aprens moltíssimes coses, i una de les coses que tens és que eres la veu, el portaveu en les institucions dels joves, no? I això ens fa aproximar-nos al 15M perquè era un moment en el que la societat estava queixant-se de moltes coses que a nosaltres ens estaven afectant i ens estaven passant, i a més tenien que estar, vull dir, el que me fa llevar-me allí és la situació que estem vivint i que no podem quedar-nos de braços creuats. I sobretot una cosa molt important que jo crec que el 15M va tindre, que existia espontanietat. Era espontani, no? Era un moviment que era espontani, que se podia treballar en el dia a dia, que li podíem anar donant forma a les persones que formaven part d'ell, i crec que això era un dels grans valors que tenia el 15M. ¿Cómo crees que ha favorecido ese movimiento a la política de hoy? Jo crec que aquest moviment va vindre per a quedar-se. Jo sempre això ho he dit, no? Havia moltes vegades que se dia, però és que esto no va a llegar a nada, però és que tal... I jo crec que no és així, que és tot el contrari, que a dia d'avui tenim uns canvis, tenim uns governs del canvi,
i que aquests governs del canvi venen en part donats de la mà de lo que fou el 15M. Pues me estás respondiendo a dos preguntas a la vez. Ah, molt bé. Sinceramente, porque a eso era lo que te iba a preguntar, que son los efectos del movimiento 15M, lo que estamos viviendo en la política, y evidentemente me has dicho que sí, en esa misma respuesta, por lo cual has estado involucrada en movimientos juveniles. Sí. ¿Y qué han aportado a lo largo de tu vida? Bueno, jo crec que l'aprenentatge dins de l'associacionisme juvenil és molt important, primer, perquè durant l'etapa dels joves, no? Que tu te pots associar a partir dels 14 anys, dels 14 als 31, és un moment vital en el que aprens, no? Sempre aprenem, no? Però és un moment vital en el que l'aprenentatge està molt present. I en els moviments associatius juvenils aprens a ser ciutadà i aprens a ser conscient de la realitat que t'envolta, de lo que tu pots fer per canviar aquesta realitat si no t'agrada, de lo que pots fer per millorar-la. I tot això és el que s'ha portat a la meva vida, l'associacionisme juvenil. Bueno, això i trobar-me persones que han aportat molt a la meva vida, això és cert, no? L'associacionisme juvenil te fa també tindre una part social, té la part de l'aprenentatge, la part social, que crec que les dues parts són importants en aquest moment vital. I a mi m'ha fet també molt aprendre moltíssimes coses també, que això també en Europa s'està parlant molt a nivell laboral, perquè l'associacionisme juvenil te porta a fer tantíssimes coses pues que tens que aprendre a gestionar equips, tens que aprendre a gestionar un pressupost, tens que aprendre a gestionar moltíssimes coses que no faries d'una altra manera si no fora en l'associacionisme juvenil. ¿A qué has tenido que renunciar por la política? És una gran pregunta. ¿Qué tengo que renunciar per la part política? ¿Cuál es ese coste de oportunidad que en tu vida, pues... Mira, és una cosa que a mi me costa parlar-la, però jo crec que hi ha un moment donat en el que estem... A mi me deixaven sense feina per la meva activitat política. Jo tenia 2 feines precàries, com venen tenint quasi tots els joves a dia d'avui, i jo estava treballant d'azafata en el Gran Teatre d'Elx. Llevava 10 anys treballant com a azafata, treballava allí i tenia molt de contacte en protocol de l'Ajuntament, també feia feines allí. I després estava treballant en un centre juvenil que depenia de la regidoria de joventut. Tots els 2 treballs molt precaris, vos ho puc assegurar. I quan jo comencé la meva activitat... Bueno, va ser abans de començar a militar en Compromís, jo era portaveu de la plataforma Elx no es privatitza i denunciava les privatitzacions que s'estaven fent en Elx, tant la de l'hospital, un edifici que era uns antics jutjats que se regalaren a una universitat privada, una sèrie de coses, no? I farem unes quantes accions molt directes i que donaren molt de bombo, no? En la premsa i tal. Què va passar? Pues que van haver quirdaes insistents per a que no se me tornara a quirdar com a azafata, inclús amenaçant a persones que jo tenia al voltant que estaven treballant allí. I en el centre juvenil, quan se va acabar la contrata, me van oferir una nova contrata en la qual jo tenia que fer-me autònoma i me costava més el que jo tenia que pagar com a autònoma que el que anava a cobrar. O sigui, era una proposta perquè jo diguera que no. Això és un dels costos més grossos, no? I també el que tens al voltant. Vull dir, la família també pateix molt quan això se fa. Quan això t'està passant i estàs certament marcat. Jo diria que això ha sigut el més complicat. Ja no la meva situació personal, que jo la podia acceptar, sinó com a la meva família també estava afectant aquesta situació, no? ¿Se pueden tomar medidas en eso? En que realmente a una persona no le afecte la actividad política. Sí, clar. Bueno, jo crec que els tiranos són tiranos perquè tenen poder per a poder exercir la seva tirania. I ahí tenim el poder, el Paole, per a que no tornen a tindre el poder els tiranos. Jo això ho tinc claríssim. I és el que podem fer. I jo crec que, sobretot, el que tenim que fer d'alguna manera és com fer un teixit social que ens ajude a superar aquestes situacions i que això quede en res, m'entens? Que al final quede en poc i que sigui anecdòtic i que no torni a passar i que puguem eixir de totes aquestes situacions. Con respecto a Compromís, mucho se ha hablado y mucho da que hablar de vez en cuando el tema de las esteladas. Ay. ¿Cuál es la postura del grupo frente a este aspecto que parece que... Frente a las esteladas. En muchas ocasiones hay gente que le da demasiada importancia. Es que Compromís no tiene una postura frente a las esteladas, vamos. No hay un posicionament polític de l'estelada. En Compromís som una força, tenim clar que som una força valenciana,
i que cadascú pot sentir eixa valencianitat des d'una perspectiva diferent. Tu tens en compte que jo vinc d'Elx, que està molt al sud, i en ells la valencianitat o el sentir-te part d'un territori i d'una societat i d'una comunitat, pots viure-lo des de moltes maneres, no? Sí. En ells, jo me puc sentir molt d'ells i molt en la meva comunitat de companys, i a més soc de Carrús, que és un barri de rebredor de migració. De fet, ma mare és andalusa. I jo vaig tornar de Granada en 12 anys. No? Vaig néixer en ells, però m'ho van anar i tornàrem. I jo crec que la grandesa, que Compromís el que entenem és que som part d'una comunitat, part d'un poble, però que cada un pot sentir la seva valencianitat i el seu sentiment a la seva comunitat d'una manera diferent. De las medidas que se han ido tomando en estos meses de gobierno, ¿cuál destacas? Es, bueno, el tema del rescatar, del pagament de todo lo que se debía a les persones en dependència, que tenien pendent tots els pagaments de dependència, crec que és molt important. Sobretot posar a les persones al final, que això s'ha parlat molt i jo crec que és la clave, és posar les persones en el centre de la política. I això s'ha fet en diverses qüestions. S'ha fet en el tema ara últimament el tema del copago, en el tema de la dependència, en el tema de pues ara el conseller mos anunciava que hi haurà 4 milions d'euros més que l'any anterior per a les beques universitàries, el tema de destinar 11 milions d'euros més als menjadors escolars que l'any anterior, que crec que són les mesures claus d'este govern. Y bueno, pues, la sanidad universal, declarar la sanidad universal. Vamos a volver a interrumpir un momento esta entrevista para dar paso a la segunda pregunta que nos mandaban los estudiantes de periodismo. Y esta es la segunda pregunta. Vale. Hola, soy una estudiante de Derecho de Valencia y me gustaría saber qué opina usted sobre el tema de mezclar los actos cívicos con los actos religiosos. Bé, m'impacta que me tracten de vostè, no? Perquè esta gent tindrà una edat molt pareguda a la meua, no? Poquets anys menys, segurament, i que me tracten de vostè és curiós. A veure, jo penso que ha d'estar separat, que és que això ja ho sabem, o sigui, ho tenim prou clar, que els actes cívics dels actes religiosos són coses diferents i que tenim una societat molt diversa en el tema religiós. Tenim gent que no vol practicar ninguna religió, gent que practica, pues, no sé, són evangelistes del sèptimo dia, o que són musulmans, o que són catòlics, o que són... Pues fíjate si n'hi ha coses per triar i ser. Aleshores, nosaltres com a representants cívics tenim que ser representants de tots els valencians i valencianes. Aleshores, no podem identificar-nos en una de les religions concretes. Cert és que en la nostra realitat la religió catòlica té algunes qüestions que són culturals i que, pues no sé, jo que soc d'Elx, el misteri d'Elx és una activitat catòlica, però que té una transcendència més enllà del catolicisme, té una transcendència cultural, té una transcendència musical, té una transcendència històrica. Aleshores jo crec que aquestes coses les hem de cuidar, les hem d'estimar perquè són nostres, però sempre sabent que nosaltres som els representants de tots els valencians i valencianes independentment de la seva de la religió que estiguem tenint o que vulguem triar. Encauzamos de nuevo la entrevista que estábamos realizando a Marian Campello, diputada en Les Corts por el Grupo Parlamentario Compromís. ¿Cuál es para ti la comisión que más te identifica? Pues hay una de les comissions que hem parlat abans, que en les que jo estic, no sé, bueno, exactament tampoc és tan així, no? Perquè també porta els temes de joventut, i els temes de joventut són transversals, poden aparèixer en qualsevol de les comissions, però sobretot apareixen en la Comissió de Polítiques Socials, i a mi això m'agrada molt perquè jo sempre he estat en moviments juvenils i treballant per la joventut, aleshores ahir és on me sent molt a gust, i en l'educació també, perquè l'educació estic com a presidenta de la mesa. Era una cosa que al principi pensava que no anava, que potser no anava a sentir-me còmoda del tot, que podia ser complicat, que es debates, que tal, però crec que també m'està agradant molt el tema de poder donar forma als debats que allí se donen i velar sobretot perquè la qüestió parlamentària existisca i se fa saber. Te hace conseguir más seguridad en ti misma. Sí, en mi mateixa i en les Corts, no? Perquè ahí és on veus també com funciona realment la política i com se fan les polítiques que s'afecten als valencians i valencianes. Hay quien dice que Compromís es realmente quien gobierna en el Consell. ¿Qué opinas al respecto? Hombre, claro que governem.
pero quien lo dice realmente sabes que no va por ahí, que quien va por ahí va un poco en la figura de que Compromís es quien pone las normas a lo que és el Partido Socialista. A veure, el pacte és el pacte que n'hi ha, els consellers són els consellers que n'hi ha i el president és el president i la vicepresidenta és la vicepresidenta. Això és obvi i és el que tenim. Que Compromís puga liderar moltes de les coses que se fan al Consell, jo estic segura, entre altres coses perquè tenim una líder que és molt líder i que a més té molt clar què és el que vol, que és Mónica Oltra. Aleshores, clar que governem, per això ens han triat els valencians i valencianes per a governar. En los últimos días se han podido ver cómo se desenvolvían una serie de reacciones en consecuencia al pacto con Podemos. ¿Cuánto tiempo se lleva negociando este pacto? A veure, el pacte jo crec que porta negociant-se molt de temps, extraoficialment. I a nivell de l'organització, molt poc de temps. I ha sigut un error, des del meu punt de vista. Ha sigut un gran error que este pacte, les bases, no han pogut treballar-lo en més temps i en més calma. No tinc cap problema en ser crítica a la meva organizació, com pots estar comprobant en este moment. Me parece muy positivo, porque realmente creo que es lo que hay que ser, es valorar las opciones y si quieres realmente solucionarlas, es hablar las cosas como se piensan o como son. Sí, bueno, sí. Y sobre ello quería decirte, porque como sabía que realmente tú podías darme pie a hablar las cosas claras en este aspecto, porque solo hay que leer las noticias para verlo, ¿cómo se puede favorecer con este pacto Compromís? Si es que realmente tú, que ves la parte crítica, ves que quizás sí, dentro de esas posturas quizá difíciles de contemplar, hay alguna positiva. ¿Alguna positiva de lo que está pasando? ¿Alguna positiva para ti de este pacto? Luego iremos a las negativas. A ver, me gustaría aclarar una cosa que no sé si está quedando clara en los medios de comunicación, pero yo estoy a favor del pacto con Podemos. Lo estoy ahora y lo estuve desde el principio. Mira, veus, ara m'ha passat al castellà. Vaig estar sempre a favor del pacte. El que no estic d'acord és com s'ha dut a terme el pacte, ni el pacte que tenim. Val? Primer, haguera sigut molt més positiu que el pacte haguera sigut de totes les forces de l'esquerra valencianes que tenim a dia d'avui. I bueno, si una vegada hi ha forces que no volen pactar amb nosaltres i dos no se casan si uno no quiere, això està clar, però crec que el pacte tenia que haver tingut en compte a totes les parts de Compromís. En este pacte la gent de Compromís, que som les persones adherides a la coalició directament, no tenim cap participació, no ens hem pogut presentar per a ser candidats, no hem pogut triar els candidats i tenim un 0% de participació en aquesta coalició. Aleshores, clar que tinc que ser crítica en com s'ha fet el pacte. La cosa positiva, que moltes veus estan alçant-se i estan demanant que Compromís sigui una organització democràtica, és com el pas que tenim que donar ara, no? Compromís s'ha fet major i és preguntar, i ara què quieres ser de major, no? Què vol ser Compromís de major? Volem continuar sent una coalició, volen ser una federació, volen ser una cooperativa política, què és el que volem ser? Aleshores jo crec que el positiu de tot això és que això està eixint i crec que també una altra cosa positiva és que dos forces de canvi s'estan unint per aportar aquesta veu valenciana a Madrid. I crec que això és molt important perquè Joan Baldoví, el nostre diputat en Madrid, ha fet una tasca molt important i estic segura que la continuarà fent i que portarà la veu dels valencians i valencianes allí. A més, estem en una legislatura que serà molt important tindre un grup valencià de diputats valencians i valencianes que defensen sobretot el tema del finançament, que no podem continuar sent una comunitat autònoma que està per baix del PIB i paga com si estiguem per damunt del PIB. Som l'única comunitat que paguem com si foren rics i som pobres, estem per baix del PIB. Això no pot continuar passant. Si este pacte ens ajuda a que això millore, és el millor que ens podria passar. Ara sí, aquest pacte crec que el podríem haver fet molt millor del que s'ha fet des de Compromís. Este pacto se ha cobrado ciertas dimisiones, entre ellas la de Jordi Joan. ¿Qué representa para ti esta dimisión? La de Jordi Joan? A veure, Jordi és un company meu, de fet se sent al meu costat en el pleno i compartim molta part de la crítica de com s'ha fet el procés, però Jordi no volia pacte. Jordi Juan no volia un pacte en Podemos, ho ha defensat moltes vegades. Aleshores, diguem que estem en un...
tenim aquesta diferència, no? També és de veres que Jordi Juan és una persona molt democràtica i que ella, si mos haguera preguntat clarament a tot Compromís, és que la clave de tot és que Compromís tenien que haver fet un referèndum a tot Compromís preguntant si volíem pacte i quin pacte volíem, i això no s'ha donat. Jo estic segura que persones com Jordi Juan, que no estaven a favor del pacte, hagueren acceptat, si haguera sigut d'una forma democràtica la pregunta i les formes, el que haguera dit la majoria de les persones que militem en Compromís. Se ha pedido que se convoquen primarias para la candidatura. ¿Qué expectativas tenéis a ese respecto? A veure, tenim que ser... Estem a dimarts. El dilluns s'han de plegar les llistes. No anem a fer primaris de tot Compromís. Jo ja ho he assumit, no? Este cap de setmana ens hem dedicat a demanar-lo, 5 diputats, 3 dels quals som els diputats que no estem adscrits a ningú partit de Compromís. Hem signat aquest escrit, l'ha signat també una persona d'iniciativa, que és Isaura Navarro, l'ha signat el nostre síndic, que és del bloc, que és Fran Ferri, perquè volíem donar-li totes les dimensions de Compromís a aquest escrit que hem fet, però som conscients de que no se poden fer, i que ara mateix no se poden fer, però no s'han pogut fer per voluntat política, perquè el bloc sí que està fent primàries i les està fent en aquest moment per a triar els seus candidats en els huecos que el pacte ha decidit que tinguen. Aleshores, si el bloc podia fer aquestes primàries express, Compromís podien fer aquestes primàries express. ¿Cómo se pueden organizar estas elecciones desde dos agrupaciones políticas? Ai, d'això en Compromís sabem molt. Tenint en compte que les anteriors comptes electorals s'han pactat entre 3 partits i 900 persones adherides a la coalició. Con la qual d'això sabem molt, sabem fer-ho. Mira, jo te poso un exemple de com treballem la campanya jove. Compromís tenim 2 entitats juvenils, tenim 2 joventuts. Estan els joves amb iniciativa, que són els joves que formen part del partit d'iniciativa, i després està Joves PB Compromís. En Joves PB Compromís poden participar la gent jove del bloc, diguem, i la gent jove de gent de Compromís, de les persones no adscrites a ningú partit. Nosaltres, un grup de persones, el que fèrem era, per a poder tindre un parany que ens agrupara a tots, és crear uns fòrums. Els fòrums es convoquen des de les comarques, on normalment en les comarques hi ha gent de totes les sensibilitats, i en aquests fòrums treballem de manera transversal i sense ningú tipus de mirar de qui és el carnet, treballem per crear una campanya i tirar la campanya endavant. Jo crec que això és un exemple de com se poden fer les coses, no? Pues aleshores, des de 2 formacions polítiques, com pot ser en aquest cas, Compromís i Podemos, haurem de fer el mateix, haurem de sentar-nos, parlar-ho i tirar endavant en les campanyes. Las últimas encuestas son menos favorables hacia Podemos. ¿Se espera remontar con este pacto? Jo crec que sobretot el que hem de posar en valor és el treball de Joan Baldoví, que ha sigut el nostre diputat en les Corts, en Madrid, que ha portat per primera vegada la veu dels valencians i valencianes a Madrid, ha reclamat el que tenien que reclamar, ens ha posat en valor en el poquet temps que ell tenia, perquè no tenia grup propi, ell estava en el grup mixto i això li donava molt poc de temps, però tots poden recordar a Joan Baldoví xafant la botella, la llanda de Coca-Cola, tots poden recordar a Joan Baldoví despullant-se en la camiseta de la Pa Baix, defensant totes aquestes polítiques, no? Aleshores, jo crec que el que tenim que posar en valor aquesta figura, això que s'ha aconseguit i que anem a per més. Entonces, aleshores, crec que clar que tindrem un bon resultat electoral. S'ha treballat molt i continuarem treballant. Volvemos a hacer un paréntesis para introducir una de esas preguntas, la última de hoy, y aquí la tienes. Hola, buenos días. Soy un estudiante de Derecho y me gustaría saber qué opina usted sobre el planteamiento del presupuesto de este año hecho por Compromís en comparación al presupuesto hecho por el PP del año pasado. Bé, primer jo destacaria, sobretot per les àrees en les que jo estic, no? El tema de que anem a tindre 1.000 professors més, per exemple, en educació, que anem a tindre 4 milions d'euros més per a les beques universitàries, que anem a tindre 11 milions més per a menjadors escolars. Això són sobretot els àmbits en els que jo estic treballant, no? Però més enllà de la diferència del numeret entre el Partit Popular i el de Compromís, perquè, per exemple, jo també treballo els temes de transparència. La Conselleria de Transparència aquest any tindrà 26 milions d'euros
que realment és molt poquet respecte a tot el pressupost de la Generalitat, no? Però, i inclús un diputat del PP ens dia és que els números són molt pareguts als de l'any anterior. Clar, el problema no són els números, que els números siguin pareguts o no pareguts. La diferència és com gestiones tu aquests números i aquest pressupost. El que no podem fer és caure, com ells feien, per exemple, en transparència, en pagar a 700 euros cada pàgina d'un informe de 26 pàgines. No, senyors, el que tenim que fer és una transparència real, tenim que crear un buscador on la gent pugui entrar i pugui accedir a la informació que està buscant d'una manera útil, tenim que treballar per a que aquests números per exemple, en el tema d'educació, anem a no tornar a gastar-nos aquests diners en barracons que van costar-nos diners i l'alquiler, el lloguer d'aquests barracons constantment, sinó anem a intentar anar construint aquelles aules i aquells centres que ens fan falta, que estan en situació catastròfica. Jo crec que sobretot la diferència és com anem a gestionar aquest pressupost que el pressupost en sí. Pues seguimos con la entrevista a Marian Campello de Compromís en De Tú a Tú. Y para ello, ¿qué sería de Compromís sin Mónica Oltra? Compromís continuarà sent una força valenciana ecologista i de vessant social. Continua sent el mateix projecte sense Mónica Oltra. El que passa és que, com jo te deia en el Consell, Mónica Oltra és una persona, és un líder, és una persona molt sensata, és una persona que ha fet que els valencians i valencianes vibrem i per primera vegada sintam que una persona ens estava defensant en les institucions, no? Aleshores, jo crec que és molt important, és una peça clau en Compromís i en tota la política valenciana, la de Mónica Oltra, però clar, no és la única cosa que tenim Compromís, tenim moltíssimes coses Compromís. ¿Cómo es el futuro de Compromís? El veig molt esperançador, vull dir, està clar que som una força que ara mateix estem en creixement, tenim moltíssima implantació en els municipis. A mi m'agrada molt la política local i estic molt contenta de que tenim companys que dia a dia estan fent política local al costat dels seus veïns i les seues veïnes. Això ja se feia de fa molt de temps, però continua fent-se. Aleshores, jo crec que Compromís tenim un gran futur i sobretot Compromís el que té que fer és escoltar als valencians i valencianes i a les seues bases que estem per a tirar endavant del projecte. ¿Qué cambiarías de Compromís? La seva forma interna. Jo vull que Compromís fem un congrés fundacional i que Compromís siga una organització i que, a més, aquesta organització siga democràtica, respectant la pluralitat de Compromís, respectant totes les sensibilitats que són la clau de per què estem on estem i que els valencians ens senten com a pròpies, però tenint en compte tot això, crec que haurien de tindre una estructura molt més sòlida, molt més democràtica de la que tenim actualment. ¿Esa estructura se ha visto rota por el Pacto Podemos? No, és que no ha existit. Por eso no se ha roto. Claro. El tema és que Compromís som una coalició de partits i luego uns quants que estem ahí apuntats a Compromís, uns quants que som 900 persones, vull dir, som la segona part en militància de Compromís. Si ens dividirem en 4 parts, nosaltres som la segona part en més militància de Compromís. ¿Hasta dónde llegarías con la política? Però no a nivell personal. Crec que la política és el que ens dona l'esperança i l'oportunitat de poder canviar les coses que no ens agraden i les coses que no fan que les persones puguen viure dignament. Aleshores, jo crec que aplegaré en política, hem d'aplegar fins a on vulguem aplegar i fins ens deixen aplegar, jo crec que més allà d'on ens deixen aplegar, tenim que aconseguir tindre una societat molt més justa de la que tenim. Cuando tu vida política acabe, ¿a qué te vas a dedicar? Pues jo el que m'estava dedicant fins ara. Jo Mira, hi ha una cosa, ara que dius això, jo tots els matins m'alce i pense, Marian, eres monitora de menjador. Crec que no se mos pot anar del cap això, perquè aquí, claro, pareix que tot el que fas és superimportant i mega tal, no, pues, escolta, tenim que tindre clar qui som, d'on venim i què és el que estem fent aquí. I per això és molt important, jo tots els matins m'alce i pense, Marian, eres monitora de menjador i te dediques a l'educació no formal i al barri i a el que estàvem fent el dia a dia. Aleshores jo tranquil·lament tornaré. No vol dir que no evolucione, no? Perquè vull dir, pues ara me dedico a l'educació no formal, en un futur vull ser mestra, no? Però bueno, que sí Ahí que... está el tema, si realmente pues
¿piensas que este tiempo como diputada pues de alguna forma te va a hacer coger unas aptitudes que luego cuando en política no estés tengas unas expectativas hacia otro futuro? Sí, a veure, jo estic segura de que això en la meva vida tindrà un antes y un después, evidentment. Sí. Pues muchísimas gracias. Esto ha sido todo. Y muchísimas gracias a ti. A vosaltres. Marian Campello, diputada por Compromís en Tot un Escorts. plaer. Moltes gràcies. I fins a la propera. Hemos podido saber de ti y nos quedamos con estas conclusiones que hacemos, que es un momento de cambio y de lucha por los jóvenes. Que Compromís se preocupa de dar voz a los jóvenes, que Compromís trabaja en clave valenciana, que hay que mirar por el bien común, que es muy importante, que los movimientos juveniles hacen ser ciudadano y parte social, que también, tristemente, te dejaron en el paro por tu actividad política y eso hay que ver de qué forma hay que ir cambiándolo porque eso es una cosa que no se puede permitir, y que te estás poniendo en las personas en el centro de la política. No podemos identificarnos con la misma religión, le ha respondido a uno de nuestros compañeros que colaboraban con esas preguntas, y luego pues hemos estado hablando también del pacto Podemos Compromís, con el que no estás de acuerdo y no tienes ningún problema en decirlo, has dicho claramente. Con el pacto sí. Con el pacto sí, pero con la forma en la que se ha hecho no. Exacto. Esa forma que ha creado alguna que otra crispación dentro del partido, y nada, pues te damos mucho las gracias por haber estado aquí y tienes la oportunidad de despedirte. Bien, pues yo agradecida eternamente de poder venir sobre todo a una universidad. Me encanta, yo no he sido universitaria, tengo que decirlo, yo vengo de la formación profesional, pero siempre da alegría entrar a sitios donde se está formando la gente, donde se está trabajando desde la base, así que encantada de que en cualquier momento me volváis a llamar y volver a venir y volver a responder todas las preguntas que se me hagan. Pues nosotros encantados de tenerte aquí y de que las respondas y realmente tengas la sinceridad que has podido tener en una entrevista como la de hoy. Nos escuchamos la próxima semana. Gracias a nuestra invitada de hoy, a todos los colaboradores y por supuesto a la parte técnica dirigida por Juan Carlos Tormo y al apoyo que nos muestra cada semana también Manel Castañeda. Hasta la semana que viene. Recibe un saludo de Alberto García. Esto es De Tú a Tú.